Frida Kahlo. La Frida Kahlo va néixer a Ciutat de México l'any 1907. Va tenir un greu accident mentre anava en autobús. Quan era a l'hospital no podia fer res i va començar a pintar. La majoria d'obres va fer-les al llit. Totes les obres de la Frida van ser sobre la seva vida. L'última obra de la Frida va ser Viva la vida. Utilitzava el que somiava per les seves obres d'art. L'art popular mexicà, el feminisme. El dia 13 de juliol del 1954 va morir per una embòlia pulmonar. Ens ha impressionat que, tot i el dolor, va seguir endavant amb esperança.